d'un municipi per a poder tirar endavant. L'escalfor de la biomassa, aquest és el títol de la xerrada que va tenir lloc divendres passat al Casal d'Avis de Vandellòs. L'expert en biomassa i tècnic de la cooperativa Les Atxes, Joaquim Domènech, va ser l'encarregat de presentar aquesta conferència que va plegar un bon nombre de veïns i veïnes. La iniciativa va començar des del punt en què vam muntar l'estufa de biomassa aquí al Casal d'Avis. Bueno, va sortir moltes preguntes, moltes qüestions dels avis que deien «Hòstia, això què? Una estufa, com les de tota la vida? Això que esteu ficant aquí és ranxo, ben bé, què és?», no? I vam tindre la proposta de vindre a fer una mica de jornada per explicar ben bé què fèiem a la cooperativa, com funcionaven aquests tipus d'estufes i tota la tipologia que s'estava desenvolupant avui en dia amb el tema de l'explotació en biomassa. En la xerrada es va tractar aquesta font d'energia neta i renovable, de l'estalvi que suposa i també dels seus beneficis i reptes futurs que planteja el seu ús. També es van resoldre alguns dubtes. Hi haurà suficient biomassa si la gent s'hi tira en aquests tipus de combustibles? La resposta és sí. Sí, sempre que la biomassa se faigui en criteris de sostenibilitat. És a dir, la gestió forestal se faigui en criteris sostenibles, que no s'exploti el bosc, sinó que es gestioni per afavorir-lo perquè el dia de demà puguem tenir continuïtat. Segons el tècnic de la cooperativa Les Atxes, la diferència econòmica de la biomassa envers la resta de combustibles és força important. Parlem d'un 30% d'estalvi referent al gas natural, un 50% referent al gasoil i més del 50% referent a l'electricitat. Fer calor amb aquests altres combustibles és molt més car que no pas amb biomassa, simplement perquè el combustible de base és molt més econòmic. Llavors estem notant una tendència a l'alça, que cada vegada s'estan instaurant més sistemes, la gent comença a creure-hi i intentem trencar el tòpic de que la llenya és incòmoda, la biomassa és fàcil. La cooperativa Les Atxes col·labora amb el Consorci de la Serra de Llaveria, entitat municipal encarregada de realitzar plans de gestió per prevenir incendis i per valoritzar la fusta dels boscos, que molts anys ha estat oblidada. La xerrada va estar organitzada per la cooperativa Les Atxes i l'Associació de Jubilats i Pensionistes de Vandellòs. Però amb la comoditat que no tens que anar ficant-li menjar tot el dia.